De seguida ens ocupem de la campanya electoral, però abans aquesta qüestió important que apuntàvem ara als titulars. Cada any llancem a les escombraries gairebé 35 quilos de menjar per persona. Això té un fort impacte mediambiental i traduït en diners estem parlant de 841 milions d'euros. Xifres que avui ens recorden els organitzadors del Festival de Tot el Disseny de Barcelona. Amb l'objectiu de prendre en consciència, celebren a aquesta hora un dinar popular a la plaça de les Glòries, Joana Cendra. Sí, hola, molt bona tarda. És un dinar per 900 persones que han estat preparant durant tot el matí uns 150 voluntaris per fer dos menús, una a base de migues de pastor i l'altre a base d'una cata d'enciams. Què tenen en concret, què tenen d'especial aquests productes? Doncs que tots procedeixen d'excedents de Mercabarna i també de les botigues dels barris d'aquí dels voltants. En necessitaven 700 quilos i n'han recollit 3 tones, la qual cosa dona una idea de la dimensió de la situació, de tots aquests quilos de menjar que al cap del dia acabem llançant a les escombraries. Però aquí no només es parla d'això, sinó també es fa una conscienciació, una sensibilització, que la trobem als tallers que també hi ha aquí a la plaça de les Glòries. Per exemple, podem aprendre a fer un hort urbà. També ens ensenyen a ordenar la nostra nevera per a conèixer què és el que ens va millor i què és, quina manera és la millor per guardar els aliments per no malbaratar-los. També ens expliquen que amb pigments vegetals aplicats als parasols doncs, obtenim més sensació de frescor. Però el que més ens ha cridat l'atenció és això és un full on és que el menú està fet amb paper pigmentat, amb paper vegetal, de tal manera que si li posem una mica d'aigua, d'aquí un temps obtindrem una flor. Ja ho veieu que aquí no es malbarata res. Gràcies, Joana. Encara sobre això, segons l'Agència de Seguretat Alimentària, amb tot el menjar que es malbarata cada any, es podria alimentar a 500.000 de persones l'any. D'això n'hem parlat avui, a l'entrevista amb Ada Parellada, la xef i agitadora gastronòmica que ha preparat aquest dinar sostenible que vèiem del FatFest 2016. I ara, amb aquesta irrupció del disseny i del fat, també reivindicant un món millor, un món més just, un món més ètic i un món més sostenible, la manera d'entendre-ho, la manera de proclamar-ho, té aquesta pàtina, deixa-m'ho dir d'una manera així frívola, de glamour. Què volem menjar? Doncs hem de planificar què volem menjar. Quan tu t'asseus i et planteges quina alimentació faràs durant un període de 15 dies, doncs escolta'm, surten coses com l'economia familiar, la temporada que ets, les festes, els horaris, és a dir, planificar és sempre raonar els àpats, perquè de la planificació en surt una llista detallada i per tant pots anar a comprar allò que consumiràs. Hem d'intentar promocionar, per defensar el petit comerç de proximitat. Per a ells, malbaratar és sinònim de desequilibri de compte de resultats. Per tant, en aquests casos, abans de llançar, busquen la manera de fer rolar el gènere, saps? Ara nosaltres, quan se'ns asseca el pal, llancem. I per què el llences? Saps per què el llences? Perquè no té preu, no costa, costa molt poc. Nosaltres ara valorem el menjar en termes econòmics i no en termes de valor. Com no siguem capaços de transformar el residu en producte, i el residu en producte que tingui valor econòmic, no solucionarem el problema. Ara, si aconseguim que tot allò que s'anava a llançar tingui valor econòmic, llavors aconseguirem que es malbarati molt menys. Més coses dels